Bon viatge! Anar en globus és una sensació fantàstica. Sembla que surt damunt de l'aire. He nascut tot sol. I no se'l pegui vostè mateix. Sense plorar no hi ha naixement. Sí, senyora. Na Paquita va ser núvia meva. Què dius? Hem conservat l'amistat. Sempre he tingut molt d'ull per les dones. Li ha agradat l'acudit? Perdoni, però em podria dur al carrer del Pou Fondo número 25. Li he de dir, però, que no li puc pagar. És que he nascut fa una estona i no tenc dos bes. Perdoni, don Anselmo, però tinc aquí un ninet que ha nascut tot sol i no sap què ha de fer. Això és un problema, Cantinflas. La veritat és que ha estat don Anselmo. Don Anselmo? Sí. Això són grans paraules, ninet. Don Anselmo! M'ha dit la professora que avui arriba un nin nou i que li hem de fer molt de cas perquè ha nascut tot sol. Sí, en aquesta escola acollim a tothom i som molt simpàtics. Però jo ho som més que tu. Ah, no, jo som la més simpàtica i la més servicial. Avui ve un nin nou! Ja ho